Molt bé, bona tarda a tothom. Bé, un altre dia estem aquí i avui començarem fent el de sempre, que és el moviment de coll, vale? Doncs farem el coll. Vinga, cap ben alt, ben estirat, i comencem dient que no. Que no, que no, que no, que no, que no estem cansats i que estem molt animats, tot i que estiguem confinats, d'acord? Recordeu sempre el cap ben alt, agafant aire al mig, posant l'aire al costat. Perfecte, molt bé. Vale, anem a fer semicercles, vale? Passem barbeta per el peu, mirem pel costat, per sobre de l'ombro. Perfecte, molt bé. Recordeu, no relaxeu el coll, que no faci sillons ni crepitacions. Així, molt bé, perfecte. Perfecte, vinga. Quants més? Expressa. Així. Molt bé, torno al mig i enrere i endavant. Recordeu, enrere anem, al davant, estirem. No forceu el coll a darrere, vale? No forcem el coll a darrere, d'acord? Tan sols fem mobilitat i apropament. Enrere i endavant. Mireu, són exercicis molt senzills i també són molt avorrits, però són molt bons, d'acord? Molt bé, que sí, que són molt bons. Perfecte. Molt bé, ara anem a dir caiguda lateral. Ja ho veurem. Pujo, baix, pujo, baix. Recordeu sempre acompanyant el moviment, vale? Sempre igual cos, Només el cap, costat i a l'altre. Agafo aire, expulso l'aire, agafo aire, expulso l'aire. Molt bé. Pressa, xano. Molt bé. Bé, anem escalfant una miqueta, activant una miqueta. Com sempre, començarem amb el xino-xano que dic jo. Vale? Moviment de peus, talons, d'acord? I començarem també activant la part de dalt, Amunt i avall, mentre s'empillem cames, amunt i avall. Sempre, com sempre, anant pillant una miqueta les posicions, però molt suau, Amunt i avall. Així, amunt, avall. Molt bé, molt bé. Ara fem una miqueta de rotació endavant, sí? Endavant, com quan ens respirem. Molt bé, molt bé, aixecarem una miqueta. Recordeu de la respiració, Molt bé, ara farem enrere. Molt bé. Enrere, perfecte. Molt bé, seguim, seguim. Així. Bé, els braços en creu, mantenim una tensió, ja comencem a activar els ombros, però sense moviment. I moviment de muñeca, sí? Lateral, vale? Sí, així. I busquem baix i dalt. Tops, Tops, dalt i baix. Perfecte, així. Molt bé, continuem. Uns quantos més. Perfecte. Molt bé, deixem a baix, relaxem, sí? Mans endavant i rotació de muñeques, vale? El mateix, Anem a buscar una miqueta al tope, Al tope. Així, anant aquí. Cames, no paren, No cal. El que vulguis, posa una miqueta més, una miqueta més, però si no, així no et sembla. Vale? Al revés, muñeques. Perfecte. Rotacions. Així. Aguantem. Vinga, no pareu, no pareu, que no passa res. Va, deixem a baix, puixem. Vinga, ara, puny i obrim, vale? Ho veu? Puny i obrim. Obrim. Separeu. Separeu els dits. Fort. Perfecte. Vinga. Bé, ja hem activat les mans, la muñeca, una miqueta els ombros, ara un plegament, pujarem dalt i baix, dalt i baix. Molt bé, amunt i avall, així. Perfecte, continuem, no parem, amunt i avall. Bé, fem pujar una miqueta les pulsacions i la temperatura del cos. Perfecte, amunt i avall. Molt bé, perfecte. Baix els braços, respirem, pensem, separem una miqueta i anem a treballar una miqueta. Un poc i surti. Abdomen recollit, vale? Sí? I començarem a baixar. Un i el dos, vale? Com sempre us dic, fem una miqueta de ITV i a veure com tenim el cos, vale? Estirem la primera baixa, la segona estira una miqueta més, vale? Baixa i estir, vale? Molt bé. Sí. Dos, un. Un, dos, un, dos, i ara sense rebot,
acompanyant. Dos, vinc. Tres, recullo la panxeta. Quatre, cinc, apujar el pendent. Sis, set i vuit. Molt bé, parem. Anem amb la zona lumbar, vale? Que ho digui a la bisagra. Cada una miqueta flexionada. Baixarem amb la panxa una miqueta respira, vale? Baixarem, baixarem amb l'esquena recta, eh? Un i dos, i anem a la pedra, sense puxar. I quan arribo dalt, contrec el glúti, vale? Per no forçar massa la zona lumbar, vale? Vinga, vosaltres aneu fent, eh? Jo em vaig parant per anar-te anar explicacions, bé? Molt bé. Així, mans a la cintura, farem a la cinta de l'ou, vale? I baixo i fico. Un, i penso, i dos, molt bé, i tres, quatre, i cinc, i sis, set, i el vuit aquell, i vuit, molt bé. Bé, hem calentat amb figures, hem calentat amb figures frontals, i ara ja amb girs de les cames una mica per força. Recordeu que quan girem el cos, no cal girar els girs, vale? Si ens molesten els girs, podem fer asseguts a terra o amb una cadira, d'acord? Mans a les cixilles i girem. Un i dos, val? Recordeu, sense exercitar, eh? Un, dos, dos. Primer vaig, la segona estira i mirem, eh? Un, dos. Un, dos, perfecte. Així, tapé l'altre. Molt bé, aquí va, aquí va. Molt bé, esperem que sigui per demà. I un, dos, recordeu, tres, la panxa recollida, vale? Quatre, primer altre recollit, cinc, sis, molt bé, set, vinc, vuit més, va, que va fàcil. Un, dos, apretant la panxa, tres, recordeu l'energia dels primers, els cinc, cinc, sis, set, vuit, baixo baix, un, vinc, dos, no m'agafo, no m'agafo, tres, perquè si m'agafo haig de girar el cos, quatre, vale? 5, les cadires, 6, no les hem de girar, 7, 8, extensió de braç, 1, 5, 2, fixeu-te que encara no giro els llibres, 3, us ho explicaré, 4, molt bé, 5, 6, 7, a la 8 giro el peu, vale? I 8, i mira, 1, val? I 2, molt bé, 3, 4, perfecte, 5, 5, 6, molt bé, 7, 8, cap dalt, i 1, i 2, molt bé, 3, i 4, 5, i 6, i 7, i 8, molt bé, continuem amb les cames, vale? Veieu aquest moviment? Així, vale? Perfecte, perfecte, molt bé, recuperant, recuperant, i ara aixeco, i aixeco, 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 sí? Veieu? Sí? Molt bé. Pam, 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 pam. I un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Continua la cama, sí? Ara, la cama va sol. Moviment de la cama, perquè no hi ha més actitud. I ara el braç, vale? Subirem, subirem, i un, dos, tres, molt bé, quatre, cinc, sis, set, vuit més, un, dos, tres, molt bé, quatre, ah, cinc, va que ja surt, sis, set i vuit, endavant, cinc i un, dos, tres, cinc, quatre, acompanyem, cinc, 6, 7, 8 més, 1, 2, estem pujant una miqueta les pulsacions, 4, 5, 6, la pròxima, 7, a dalt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 més, 1, dos, amunt, tres, quatre, cinc, la pròxima, sis, set i vuit, un, dos, va, que no res, això, tres, quatre, amunt, cinc, sis,
7, davant, 8, 1, molt bé, 2, perfecte, 3, 4, 5, 6, 7, 8, alternant, 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7, 1, 8, alterna davant i darrere, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dalt al costat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, i 8, marxarem, respirarem, a la fer maia. Bé, no pareu de cop, eh? Ja respirant, una miqueta més, mentre les cames descansen una miqueta, braç, baixa, i 1, 2, 3, 4, 8, només, eh? 5, 6, 7 i 8. Descansa el braç, cama, puja, sí? Lateral, 1, 1, 1, 2, 4, eh? 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7 i 1, 8. Marxarem, parem. I ara unirem braços i cames, eh? Molt suau, eh? Dedicat a tots els punters de Hummel, sí? I 1, 1, 1, 2, si no puguis saltar, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7 i 1, 8, marxem, no pareu, no pareu, no fem aire, respirem, un xiqueta més, braços a l'aire, 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7, 1, 8, molt bé, avant, respirem, vale? El mateix, però ara farem endavant, sí? 1, 1, 1, 2, si no pugui, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7, 1, 8, molt bé, amb aire, altres a l'hora, mà completa, d'acord? I 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7 i 1, 8. Molt bé, marxem, agafem aire, respirem, un dia tenim d'aire, agafem aire fort, fort, fort. Bé, no pareu de cop, no pareu de cop, anem trepitjant, anem trepitjant, respirant. Més, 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 més. Va, va. Peus en paral·lel, sense parar, mans a les cuixes i cortem. I un, vinga. I dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, sense mans. Un, dos, vinga, aixem, tres, quatre, cadascú la seva mida, eh? Cinc, recordeu, sis, els que no podeu, set, isomètrics, vuit, fins baix si podeu, a vint, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set i vuit, amunt, molt bé, fins un descans, agafem aire, bueno, crec que ens hem estirat una miqueta, no? Respirem, agafem aire, molt bé, anem a passar ja, en un moment, a una miqueta de planxa a terra, el moviment de cama, d'acord? El que fem serà peus en paral·lel, sí? Cames estirades, avancem. I anem deixant, perquè per aquí, eh? I per aquí, eh? Vale? Tirem endavant. Tirem endavant. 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 Parem. Aguantem posició. Amb els peus una miqueta obert, les mans separades. Vale? Va, tirem endavant. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Anem enrere. Bé, obertar-se, plego, pujo, agafo aire, sí? Tornem la plana, bé, deixem a baix, poc a poc, endavant, endavant, endavant,
planxa, l'estem, 2, 3, 4, 5. Ara farem moviment lateral. Fixeu com els peus, vale? I 1, ja canviem, eh? 1, 2, 3, 4, qui no pugui, 5, reflexiona, 6, vale? 7, la millor de les puntes, eh? 8, tornem, cap a poc, molt bé, flexiono, cap a poc, remenço, sisplau, agafo aire i exigiro la respiració, d'acord? Tornem a baixar avall, 5, poqueta a poquet, eh? Avall, 5, avall, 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 posició de planxa, mira, que faig més que ginoll, el pit i el darrere, vale? I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Apoi el ginoll, descans un moment, agafo aire, respiro fondo. Molt bé, continuem amb aquests moviments, d'acord? Col·locarem el cap a les mans. I ara el moviment estirant lateral, d'acord? Veiem? I vinga, som-hi. 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7, 1, 8. Nois, descanso, em suixo una mica amb les mans, estirem, agafem aire, i ara vull estirar endins, d'acord? Ara ficaré aquesta posició, aviam si m'hi ha un mal, la respectiva. I ara faig 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7, 1, 8. Molt bé. Enviem els genolls, amb aire, respirem, anar aquí més suor. Com es nota que hi ha un bon temps, eh? Bé, continuarem per descansar activament, valen? Per recordeu, mans sota els ombros, gines a sota les cadires i ja implicarem miqueta d'urti i tot el que és el pare de general, vale? Reforçarem el que és la zona lumbar grossa, eh? Comencem, primer, estira la cama i estira el braç, el cap no aixecat, cop aixecat. Alineat, i apuntem, 2, 3, ben estirats, eh? 4, 5, sense arquella, 5, panxa de cullera, 7, 8, baixo, canvi, vale? I més per la cama, els dits, i 1, 2, 3, 4, estireu, 5, estireu, 6, 7, 8, canviem, 5, ara, en moviment, baixa, puja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, torno, canvio, 5, i 1, tanqui, 2, equilibri, 3, 5, 4, sempre a la banda, 5, que tenies equilibri, eh? 6, és normal, 7, i 8, tornem, i impliquem ara, glúteo, però amb colze, colze així, no? I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, canvi, toco, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, i 8, molt bé. Així doncs, vaig agafar la funcioneta ja, agafar la funcioneta per posició, perfecte, molt bé, perfecte, si em permeteu,
podem donar-te una miqueta d'aigua, eh? Gràcies. Recordeu que no heu d'esperar el 27. Està bé, d'acord? Molt bé, ja tenim la porcioneta. Ara procedem als moviments d'abdominal o glúti. Aquest ja es va fer l'altre dia. I n'aplicarem el glúti, d'acord? Començarem primer amb una planxa. Col·locarem bé glúti, abdomen, l'esquerra, d'acord? Recordeu, no és correcte. Massa fàcil. I aguant, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Començo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Canvi el peu i 1, 2, 3, no puc, 4, continua, eh? 5, 6, 7, 8. Continua, descanso. Estiu un momentet. Molt bé. Continuem fent la planxa per la dreta lateral, d'acord? Altra. Apoi, planxa i oblidem. Vale? 5, 1, 2, separeu bé, eh? 3, no val, eh? 4, bueno, val, però anem. 5, 6, 7, 8, canvi de peu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aparem, escolxem, afluixem. Molt bé. Respirem a fondo. Molt bé, estirem, eh? La zona lumbar i diu. Bueno, per exemple, anem a fer una planxa i jo li dic que vinc de pis. Per què? Perquè no sabem mai si ets des de polze o mà. Polze o mà. Fic, som, va bé, ok? Si no ho podem fer, ens quedem amb coses o amb mans, d'acord? Fic, uns quants més, ara sí, poc a poc, eh? Poc a poc. Força, tu, força, força. Molt bé. Molt bé. Fic, som-hi. Som-hi. Va, ja queda poc. Ja queda poc. Una més, una, i parem, pensem, i estirem. Molt bé, molt bé, molt bé. Així una miqueta, els teus els ulls. Molt bé. Estirem. Perfecte. Bé, anem a treballar una miqueta el que són els ulls, per descansar una miqueta. Sí, començarem. Contracció de l'últim. Vale? Veieu? Penso el glúti i l'evito, eh? Vale? No s'està cap dalt, eh? Penso. Penso. Veieu, no? Penso. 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 Perfecte. Molt bé. Amb el glúti tens, el que faig és que vaig d'una cadena a l'altra, vale? Tensant el glúti, eh? Ai, sí. I li fem una miqueta de massatge, sí? El que hi ha entre el terra i el múscul, doncs, anem fent una miqueta de passatge, d'acord? Bé, la mà no és per ajudar-nos, només és per no acabar des del top, vale? Qui vulgui, amb el polze, vale? Ai, sí, perfecte. Molt bé, molt bé. Bé, jo crec que hem sentit molt bé. Vale, continuem descansant. Plantes conjuntes, sí? I ara també el mateix, farem una miqueta de balancets. Un costat i l'altre, d'acord? Un costat i l'altre. De ginoll a ginoll, vale? De ginoll a ginoll. Molt bé. Agafats d'aquí al davant, vale? Jo, per vendreu, ho faig des d'aquesta posició, per motius de futur, i l'articulació de les meves triets, d'acord? Molt bé. Vale. Bueno, ja hem descansat. Hem activat i ara començarem a treballar lateral de la cuixa, cuixa i glúti, d'acord? Ens col·locarem de costat. Allà. La cama de baix, una miqueta flexionada. La cama de dalt, també.
Ara, en aquests moments, el que farem és estirem el braç per col·locar la columna, vale? Tota recta, vale? D'acord? Llavors, portarem a estirar elevació, original i peu, vale? Amunt i avall. Qui vulgui, es pot ficar per assistència, vale? Bé, comencem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, només 8. 8, endavant, i la cadena vertical, eh? I 1, 5, 2, sense assistir, 3, acompanyant, 4, si no hi peu, 4, mateixa distància, 9, 6, 5, 7, només 8, 8, 1, 1, 2, si tinc la cadena vertical, 3, no puc pujar dalt de tot, vale? 4, només aquí, 5, 5, 6, mateu, 7, lent, costa millor, 8 més, 1, 2, perfecte, 3, 10, 4, 5, 6, 7, 8, tornem, 1, acompanyeu, 2, no s'accent, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mitja, 1, 2, si podeu, 3, assistència, 4, 5, 6, de la punta quedo dalt, 7 i 8, quedo dalt, extensió de cap, 5, 1, 2, així, 3, 5, 4, 5, 6, 7, 8, pedalo, 1, 2, 3, 5, 4, obriu bé, 5, 6, 7 i 8 al revés, 1, 2, 3, la cadena de 45 graus, 4, 5, 6, 7, 8 últimes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, molt bé, baixo, baix, descanso. Ara hem de treballar la part de dins, d'acord? Com? Ara col·locarem el colze, d'acord? Que estigui a sota de l'ombra, d'acord? No allà, si no treballarem molt bé, d'acord? Aquesta posició. La part de la cama de baix, estirada. La cama de dalt, per sobre, d'acord? I pujarem, sí? Farem el pot. I un, dos, tres, s'ha recolzat de l'abdomen, no? Quatre, recollit, eh? Cinc, no relaxat, sis, set, 8 més, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mireu, passo el peu darrere i amb aquesta faré rotacions. 1, molt bé, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 al revés, i 1, 2, notem, no? 3, el clavell d'aquí, 4, l'isomètric de la cama, 5, la patxa recollida, 7, 6, me l'havia deixat, i 8. Molt bé, afluixarem. Molt bé, ara passarem a treballar la part de dins amb una miqueta de cintura d'abdomen, vale? Una cama a dalt, l'altra cap de baix, vale? Ens col·locam en aquesta posició i la mà al darrere per tindre bon equilibri. I plaqueta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 1, 2, 3, 4, 5, anar bé, va bé, 6, 7, ui, descans, guaire, ja anar bé, el bo, va bé? Elevació de les dues cames, no cal que estiguin estirades del tot, una miqueta doblegada, va bé? I un palet, protegim sempre la zona lumbar, la mà, el colze, i ara pujarem les dues, sí? Sí? Preparats? Vinga, va, 1, 2, si costa molt, però a vegades una miqueta més, vale? 3, no podem localitzar aquí, eh? 4, aquí, 5, 5, 6, 4, 7, 8, última, va! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, i 8, avall, i descans, va, guaire, respiro fondo, canvi d'arrere de costat, d'acord? Molt bé. Canviem de costat, sí? Jo canviat de costat,
la cama flexionada, braç estirat, sí? I tornem, girant el peu. Un, fent, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit més, un. Perdó, m'he equivocat, si m'he llautit i estirem. Un, perdó. Dos, aquí tu m'entrem públic. Tres, no m'rectifica ningú. Quatre, si m'equivoco. Cinc, sis, set, vuit, cama estirada i un, dos, tres, cadera vertical, eh? Quatre, cinc, sis, set, vuit més, un, dos, amunt, tres, dintre, quatre, que caigui la cadera, eh? Cinc, sis, set, vuit, tornem-hi. Un, dos, acompanyeu, eh? Tres, no s'acceu, quatre, gira el peu, cinc, a l'alçada, eh? A la mateixa, set, vuit, cada doblada, un, dos, qui vulgui, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Ens anem al pont, apoyeu la colze, sí? La cama de baix estirada, la cama de dalt per sobre, i pujarà la cama. Una, sí, dos, busquem l'interior, eh? Tres, com a més clar el peu, més clar dins, eh? Continueu, eh? Sis, set, vuit més, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Passem el peu darrere, sí? I rotació. Un, dos, ampli, tres, cadascú que pugui, eh? Quatre, cinc, sis, set, vuit al revés i un, dos, amunt, amunt, tres, quatre, cinc, sis, panxa, set i vuit. Molt bé. Anem a tirar la polsa, la mà i la claqueta, vale? Cap a dalt i un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit falten. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set i vuit. Molt bé. Anem al fort, vale? Busquem obliqu i cama. La mà a la cadera, aguantant, la cadera a 45 graus, la cama una miqueta doblegada i pugem al punt, d'acord? Un, dos, tres, busquem aquí, eh? Quatre, cinc, sis, set, vuit més, un, dos, tres, localitzeu, eh? Quatre, cinc, sis, va, set, i vuit, tercera baix, descansem, limpiem, estirem una mica a l'esquena, si de cas, ens agradarà una mica l'última, vale? Bé, canviarem de banda, sí? Sí. Igual, primer pla, la cama de baix flexionada, la cama de dalt estirada, cadera vertical, i només la fem amb punt, vale? Aguantem punt. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. La cama ben davant. Un, més a l'altre, dos, una estirada, tres, perfecte. Quatre, cinc, cinc, sis, set, a la punta que ve, vuit, un, estirem la cama, eh? Dos, no s'exceu, tres, acompanyeu, quatre, treballa aquí i aquí, cinc, cinc, sis, set, vuit, cama estirada, amunt, un, dos, fort, fort, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, tornem-hi. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit i tornem. Un, dos, acompanyem, eh? Tres, interessa, quatre, cinc, sis, bé,
7, 8, quedem, 1, 2, 3, 4, vertical, 5, 6, 7, i 8, molt bé, puxem, quedem de costat, tenim 30 anys, i jo, pam, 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 i quedem de costat, molt bé, càmera baix, flexionada, càmera dalt, estirada, i quedem, vale? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, anem endavant, vale? I 1, acompanyo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, i 1, tota l'extensió, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, que ara estirarem, 1, 2, 1, 3, 4, 5, mantenim, 6, 7, 8, perdó, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tornem, 1, 2, ara anem fent, 3, recordo, 4, que ens han deixat un costat, que tu fins a 5, l'altre, 5, vale? 6, 7, 8, me quedo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, descans, molt bé, ara m'he recordat, polze, mà, vale? No sé que es queda un coixó, vale? Amb la cama flexionada i farem pergó, perdó, ja, i extensió de cama. 1, 2, perdoneu, 3, 4, 5, me feu falta, 6, per rectificar, 7, 8, pedalo, obert, 1, 2, 3, me recordo molt de volta, 4, 5, 6, ben aviat ens veurem, 7, 8, t'espero, 1, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i amb un, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, baixo, baix, i puxo, molt bé, anem a seure, perfecte, mirem, passant les cames, i, si m'ho permeteu, acabarem de fer una miqueta de quàdriceps amb isomètrics molt fàcil, molt clar, vale? Com ho farem? Va, una cama doblegada, així, ens podem agafar aquí, o apoyar-nos aquí, vale? D'acord? A la cama, al davant, que ve vostè, perquè ho veiem, vale? I copeu els legs, cama quiesa, i pugui baixa, vale? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 més, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, i 8, puxo la cama, canvio de cama, i 10 al flex, puig i baixa, i 1, 2, piesa, 3 a tot aquí, 4, fàcil, 5, 5, 6, 7, 8 últimes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Puxo la cama, relaxo. Molt bé, canviem de cama. Ara la punta del peu oberta i busquem treballar el quàdriceps, però i estic més a la part de dins, vale? Llavors, tenso la cama, jo mateix, sí? 1, oberta la punta, 2, una miqueta, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paro, tiro la punta amb dins. Ja treballem la part de dins, vale? La part de fora, perdó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Avall, canviem de cama, punta oberta, i fem, vale? 8 fora, 8 dins, d'acord? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
i dels contendents i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Afluixo les cames, relaxem la cama, volo. Bueno, anem a passar a fer els estiraments, vale? Capes estirades ja com les teníem i el desintrem, poquet a poquet, intentant baixar el pit a les cames mirant a la punta dels peus i poc a poc. Bé, anem baixant, bé, recupereu la respiració, bé, agafem, aguantem, sostingut, d'acord? Molt bé, perfecte, molt bé, aguantem, aguantem, bé, així, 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 perfecte. Vale, anem afluixant, afluixant i separant les cames, vale? Separant les cames, recordeu, tres posicions, vale? Qui vulgui, esquitxant endavant, aguantant, els peus en vertical, que no em cauen, vale? I aquest dins tampoc, eh? Endavant. Qui vulgui s'agafa i s'aguanta, contingut, que té més. Molt bé. Aguantem, aguantem, aguantem. Vinga, una miqueta, una miqueta més. Recordeu, com sempre us dic, les parts més importants d'un entrenament és l'escalfament i el descalfament amb els estiraments, d'acord? Hem de començar escalfant i hem d'acabar relaxant-nos, estirant-nos, que la musculatura quedi preparada per poder continuar treballant, d'acord? ¿Vale? Poquet a poquet, afluixem, afluixem. Relaxem, ens anem a estirar cada un, d'acord? Ens estirem cada un. Bé, una vegada que estem fent amunt, sí, cames flexionades, peus junts, les mans ajuden a obrir, vale? A obrir, així. Relaxeu les cames, eh? Així. Bé, mentre estirem, m'agradaria agrair que gràcies a la meva filla es poden realitzar aquestes classes. Que ella des d'Alemanya m'agrada i després me les edita. Des d'aquí moltes gràcies, eh? I aguanto. Molt bé, a poc, afluixo i relaxem les cames. Sem. Molt bé, anem a estirar. Inserció de femoral amb l'úti, turmell ginoll i poc a poc. Poc a poc, per nosaltres, per nosaltres. Aguantant, sostingut. Bé, sense pressa, eh? No tingueu pressa, no tingueu pressa. Aguantem, aguantem. Vinga, aguantem bé. Així. La respiració. Cada vegada que surto l'aire, estiri una miqueta, eh? Molt bé. No fem apnea, no ens quedem amb l'aire, eh? Va, a poc, afluixo. Suïssu i canviem de cama, vale? Ullo i cap endins. Obre. Bé. Que no ens faci mal el ginoll, eh? Així. Aguantem. Aguantem, relaxem. Bé. Així. Molt bé, molt bé, molt bé. Estupendo. Ai. Vinga. Respiració profunda, eh? Vale? Fixem la cama, relaxem. Anem a estirar el glúti, vale? Una cama doblegada, l'altra cama flexionada, ens l'agafem i avall, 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 anem a estirar el glúti, vale? El cap girat cap a la mà que tinc estirada, vale? Jo no puc estirar, que tinc una paret, però bueno, ja ho sabeu, eh? Bé, hem d'anar buscant. No us quedeu amb la primera. I feu força amb la cama, vale? Relaxeu-la i la mà va buscant notar a l'estirament de glúti, eh? Poc a poc, sense aixecar l'ombro de costat, així. I si podem arribar a tocar els genolls a terra, que us toquem, vale? Poc a poc, poc a poc. Molt bé. Vinga, aguantem, aguantem, aguantem. Molt bé. Vale, poc a poc. Anem pujant una vegada. Passem pel mig, ens ho recol·loquem, eh? Per si en cas ens han derivat, estirem la cama, a l'altra, vale? El braç estirat i
mirada posada a la mà del braç estirat. Va bé? Igual. Aquest poquet, aquest poquet. Sense aixecar l'espatlla, eh? Amb un glutier. Així. A poc a poc. Notant l'estirament del glutier. Més amunt, més avall. Perfecte. Molt bé. Vinga. Recordeu sempre, us ho he dit, eh? Vinga, tornem al mig. Quan acabem la classe i, a més, si voleu estar una estoneta més estirant, estireu més, eh? Ja sabeu que aquí anem una miqueta més de pressa perquè el temps a la tele és molt car, eh? Vinga, una cama flexionada, la cama estirada, braços a la paret i estirem una miqueta l'abdomen, ens passem, vinga, tirem l'aire, ara a veure si sóc capaç de callar una miqueta i relaxar, vale? Així. Respireu profundament. Abandoneu el cos, vale? Abandoneu el cos. Relaxeu. Molt bé. Vale? Recull una cama i estiro l'altra. I continuem abandonats. Així. Respireu profundament. Molt bé. Apleguem, relaxem les cames, sí? Portem els dos genolls cap a nosaltres. Molt bé, estirem. Així, molt suau. Vale? Aliviar la tensió de la zona lumbar. Exacte. Així és. Recordeu la respiració, eh? Com sempre us dic, els que hi pugui, fem una mica de balancets. Llavors, retirem, sense picar amb la columna de l'esquena a darrere, eh? La petxoneta ha de ser un balanceig, eh? A quedar asseguts, afluixem les cames. Abans d'aixecar-nos, mira, avui estirarem, vale? Que estigueu còmodes, amb cames estirades, obertes, creuades, vale? Relaxarem una miqueta el que és el coll, al costat, apoyo la mà i estirem aquest el coll. I així, d'aquesta manera, no passem de cop de baix a dalt i que ens podíem marellar, d'acord? Molt bé. Així, plantem, suau. Us dic les cames, que estigueu còmodes, que no patigueu de la zona lumbar. Vale? Afluixo, relaxo, canvi de costat i estirem, vale? Esteu còmodes, eh? Molt bé. Perfecte. Bé, no aixecau el volum, eh? Noteu només l'estirament, eh? La mà aquesta, si voleu, us aguanteu aquí. Per fer l'altre, ara ja, poquet a poquet, pujarem cap dalt, vale? Parem, poc a poc, bé, sense pressa, pugem dalt, relaxem, i anem a relaxar, vale? Cap endavant, vale? Barbeta, pit, relaxem els ombros. Avui no aixecarem les mans, només amb el propi pes, perquè vegueu bé, la relaxació i la cobertura de la columna, primer, cervicals, dorsals, i al final, lumbars, de cama i de doblegada. I hem notat que portem molt de pes a les mans, el cap relaxat, no aixecat, relaxat, i balancets, rotacions, la cama i de doblegada, i l'esquena que vol pujar cap dalt, però les mans no. Aguanten, aguanten, estan fortes. Bé, a poc a poc. A poc a poc. No, a poc a poc, no cobreu tant. Més ben lent. Vinga, aquesta respiració, va, que arribarem dalt. Arribem dalt, ajuntant l'esquena. Pujam els braços. Ens estirem com ho fem al dematí, eh? Allò que fem al dematí, oh, que bé, que bé, que bé, però en compte, eh? Molt bé, baixarem a baix, relaxarem, ens portarem bé el pèl, per si de cas. Bueno, espero que us hagi agradat i, sobretot, feu salut, porteu-se bé, controleu l'alimentació i fins a la relaxinar. Una abraçada a tothom. Vinga, adeu-siau.